Dime, ¿de qué se trata? Vinc de part del senyor Homer. Soc el mosso, sap? El senyor Homer m'ha dit que li donés això a les mans i que me n'anés de seguida. Segui, no més un moment. Sí, segui, segui. Em sembla que està cansat. Una mica. La botiga dona molta feina i com que es ven tant... És una bona època, ara? Sí, senyora, ja ho puc dir. És la millor època de l'any. L'època que mor més gent. Prendrà alguna coseta? No, moltes gràcies. No voldria molestar. No és cap molèstia. Serafina, porta l'ampolla de moscatel, vols? Porto les coses petites o les grans? Quines preguntes, també. Les grans, filla meva, les grans. Dues. L'acompanyaré. Ai, pobre senyor Homer. Ja pot ben dir-ho. Quina desgràcia, senyor. Quina desgràcia. I de què ha mort? Les cases, sap? Diuen que ha mort de pulmonia, però per mi tenia el cor tarat. Pobra senyora Eulàlia. Gràcies. Tens feina a la cuina. Acosti's a la taula. Tingui. Tingui. Begui. Això l'animarà. Gràcies. A vostè no l'hauria conegut. Una vegada em sembla que vaig venir, però fa tants anys que... Vol dir? Juraria que sí. Al tombar el carrer, així que he vist l'eucaliptus de la casa del costat, m'he dit, això ho coneixes? Em sembla que li vaig dur diners. Ai, vostè deu... també deu haver tingut un disgust. Si fa tants anys que és a la casa... Miri, uns 20 anys. I per mi la senyora Eulàlia ha mort d'un disgust. El noi... Que no ens fa bondat. Bondat, diu? Quin pinta. I la seva mare dissimulant. I apa, aquí tens el diners i que no ho sàpiga el pare. Fa un mes va perdre el joc i em sembla que es tractava de moltes pessetes. Va perdre diners al joc, al fill del senyor Homer? Tants que la senyora Eulàlia no va poder tapar el forat. El senyor Homer va dir que ell no pagava deutes del lloc i el noi va estar a punt d'anar a la presó. I el senyor Homer va pagar? Què volia que fes a l'últim? I la pobra senyora Eulàlia? Miri, tota la vida ha estat una màrtir, perquè entre nosaltres, sap? El senyor Homer és un peix d'aquells que es porten l'oli. Amb aquell posat de bon home? No m'ho crec. Té una cara pels clients i quan tanca la botiga se'n posa una altra. Té uns ullets? Per a mi sap, concert, cafè concert i cama en l'aire. Dispensi. Ai. Si no s'aixuga la faldilla de pressa li quedaran taques. No, ja està, ja. No és res. I digui, la senyora Eulàlia és com ell? Una santa del cel. Una bona dona que va pel... que anava pel món amb un lliri a cada banda. Una bladassa, si sap què vull dir. Amb un no per ningú i sempre disposada a sacrificar-se per tots. Deu tenir el consol de la filla, si el noi els ha sortit així. La filla? No voldria pas que fos meva i haver-me'n de refiar. Es passa el dia davant del mirall. Només pensa en llaços i puntes. Quin moscatel. Cregui que m'ha anat de primera. Amb el fred que duia al carrer... amb el seu permís. No el vull entretenir més. I moltes gràcies. Recorda al senyor Homer i doni-li el pèsam de part meva. Serà servida. Passi-ho bé.